Vindrà la mort i jo no seré al llit, ni al menjador assegut al divan. L'esperaré al replà de l'escala. Com vestit de diumenge, de blau marí i amb la corbata torta. Em posareu entre les mans la creu, aquell rosari humil, suat, gastat, d'aquelles hores de tristesa al por. I hi ha ninguna amenitat. Després tancareu el taüt, no vull que em vegen. A l'hora justa vull que a Burjassot, a la parròquia on em batejaren, toquen a mort. M'agradaria encara que alguna dona del meu poble isqués al carrer inquirint que qui s'ha mort i que li donen una breu notícia. És el fill del forner que feia versos. Més cautament encara, el net major de Nadalet. Poseu-me les ulleres, Gràcies.